vius sense aferrar-te a res. Trepitges l'asfalt, solitari. La teva llar és un camí sense rumb establert. T'asseus i observes. La ciutat es lleva d'hora. Els fums entelen el cel. La música et complau, embalsama la pell curtida. A les nits la guitarra acarona els dits de l'oblit. Veus passar els trens i et preguntes com hauria estat la teva vida si aquell tren s'hagués aturat a l'estació dels somnis. Tens la veu rasgada de tabac, les mans tintades de records, el batec continu d'un so. Quan lluu el sol atures el pas, dibuixes rostres en el llenç cansat, guardes l'enyor en miralls trencats, vells retrats habiten l'estança. Nòmada del temps, a la ciutat que no dorm.